Com va començar a aprendre de fuster? Primer, l'ensenyança, Sí, que té més història. sí. I quan em veia el mestre, com he dit, i vaig complir els 6 anys i el col·legi. Van parar el col·legi per la guerra. Sí. Vam estar 3 anys sense mestre. Quan se va llevar això, van vindre els nacionals, ens van mandar a enviar un mestre provisional. Se canviava molt. I quan estàvem en la zona, els canviaven cada setmana. Va ser un disroque. I després ja començar a treballar als 14 anys. I vaig entrar a l'únic taller que hi havia. Només n'hi havia un taller. I hi havia 2 o 3 ferrers, però m'havia decantar la fusta i vaig així. I per què? Perquè li agradava més o...? Però si no tenia cap idea. Però com el justí d'estudi, em van dir que jo vaig aprendre que els meus germans van treballar, el més gran se dedicava al comerç i treballava en un comerç de Reus. Després venien 2 nois. I jo, el quart, perquè el que anava darrere de mi, se va quedar a la botiga, que teníem una botiga. I no tenien terra vostès, de la família? No tenien terra de la família? No treballaven terres vostès de pagesos? En la seva família no tenien terres? La meva família tenien moltes terres, però eren molts fills, quasi pocs. I quin fill se va ocupar de les terres? Els meus germans, com tenien poques terres, jo pot treballar a ningú. Se dedicava més a ajudar a una botiga que tenien, més que res. L'únic que vaig treballar va ser jo. Vostè va treballar les terres també? Sí. Ah, de fuster i les terres? Sí. Mira aquí talla. Molt bé. Les de vostè i les de la seva dona? Jo veig que era bona. Conta lo de Reus, papa. Lo de Reus que anaves a dependre a fer de boter. Volia, des del primer moment que em va fer la idea d'entrar a fuster, crear el meu taller. I aquí, després, en aquells temps, se feia, i ara més, molt vi, aquesta comarca. I no hi havia cap boter que arreglés les botes. I vaig pensar anar a Reus, de pedrer a boter, i va ser el que dia. Molt bé. I quants anys tenia quan va anar a Reus? Quan vaig anar a Reus tenia 22. No, antes, papá. Eh? Antes, a dependre de boter. A dependre a Reus, quants anys tenies? Menos? 27. I a castellà, 27, no? Bueno, doncs 20. 22. Què diu? 22. Molt bé. Conta-li l'aventura, que anaves a treballar allí
treballaves aquí, pagaves la font d'allí... Sí, però... Anaves a la mina i tot tira. I com ho feia? Era un treballador. Tocava la guitarra i cantava. Va ser tots els anys, fins ara, de director del coro. Molt bé. Vaig dir que a la toneria, Sí. perquè no n'havia tingut ni de Camarga, i per obrir un taller en perspectives, però no vaig dir nada, de pedre en 6 mesos. I a Reus com se va enterar? Perquè tenia son germà allí a Reus i l'ho va buscar? O com? La meva mare va heredar del pare del comerç de Reus perquè tenia molts bons amics aquí. I quan va arribar l'hora, va anar la meva mare buscava feina i s'estranyaven tots de que anés a dependre de vosaltres i era sense xefis. Era l'any 49, o 50. Sí. No, sí, 50. I vostè, a canvi de dependre, què feia? Li pagava alguna cosa a aquell senyor o treballava de vegades? Com tenien el tracte? No, anava a fer la torrada allí, I treballava a Reus, estava tota la setmana a Reus. a Reus, i passava tota la setmana, un mes. Cada mes pujava una setmana aquí. Anava al taller on treballava i guanyava quartos per pagar-me la setmana, per pagar-me el resto del mes. Allà em treballava. I això he començat. I allí al taller, vostè, a canvi d'ajudar-los, li ensenyaven. En los de la tone... No el vaig obrir hasta que ja sabia l'ofici de botell. Molt bé. Quant de temps va estar a Reus aprenent l'ofici? 6 mesos. Molt bé. I quan torna al poble, va obrir un taller vostè o encara va passar més temps? No, vaig dir, començar jo. Perquè a casa no havia tingut que tingués cap ofici. I quin any se va casar vostè? L'any 56. I ja tenia el taller, vostè? Sí, I quin any lo devia d'obrir? Quin any va obrir vostè el taller? Quin any vostè se va posar un taller pel seu compte? després hi havia dos més. Dos tallers. I vostè quan va començar? Quan va tornar de Reus, l'any 50? Sí, los 52. El 52. I el primer taller on lo tenia? Sí, el pati de a casa dels meus avis. Molt bé. I el primer taller vostè feia de boter? Quins serveis feia? Lo que venia. Feia boter i fuster. Lo poc que venia, que no n'hi havia costos, no treballava la gent. Agricultura, pobra. L'única indústria que hi havia, dos tallers de ferrer que vivien, vivien com neu, i en tot el ràdio. I quan vostè munta el taller n'hi havia 2 més. Quants tallers més n'hi havia de fuster? I fuster hi havia 2 més. Ah, doncs molt valent vostè. I el tercer. Bueno, i vostè feia botes al taller? Què feia botes vostè? Bucoix. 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 I com los feia? Quins tipus de bucoix feia?
tot gràcia. El que hi sigui. Petits i grans. Però el que vaig fer reparació. Que n'hi havia molt veig que jo em reparava. Perquè jo feia molts anys que n'hi havia un boter i vam passar perquè jo podia viure. I jo vaig pensar ficar-me a la boter per obrir el taller. I allò va ser la base. Molt bé. Així feia reparació. Sí, I les reparacions en què consistien? pues de les dogues, dogues que se compon el carretell, pues moltes de trencades, i el fons alguna també trencada i reparava. Molt bé. I havia de treure els aros per a reparar-les? Era quasi tornar-lo a fer. Per a reparar-los, com ho feia? Pues me'n portaven alguns rodant i els altres pues, en un carro. Venien de vegades per Una l'antic. cubreta al mig. I quina fusta utilitzava vostè? La fusta la comprava ja preparada? Sí, perquè el mateix taller que vaig anar a prendre me va subministrar la reparació. Quina fusta era? En quina fusta era? Normalment ja sabem castanyer, fusta de Ah, sí? castanyer. Ara n'hi ha molts de roble. Sí, i se doblava el foc. Notàvem per fer el nou, tot els de dos, i la part de baix, que era aigua, i el doblar-lo, quan està tot complet, se fa foc dintre del carretell perquè calento les coses i es puguen doblar. I així. I així acaben la segona meitat. I en un martell de ferro passaven l'aro. Conta-li los carratells grans que fes. Pero según el pedido de lo volvían el mes correr era 60 litros, pero de 60 pasé al 100 y 200 litros.